Catí doné una partida de llenya per la rogatura de Catí a Sant Pere de Castelló, 1321. Des de 1321 nosaltres fem l'olleta de Dijú, que no porta cap producte americà. Portem fesols, arròs, extendres, julivert, pimentó de les Índies i canella. En molt de temps, en molt de carinyo, nosaltres fem 5 cassoles per a 500 o 600 persones. Poden menjar. En tot el carinyo se fa i t'ho dic de veres que diuen que està boníssim. Jo he sigut molts anys peregrí, cantador, i quan arribes així i te menges un plat d'arròs de fesols, en el carinyo que fem, la vida te retorna tot el cansanci que tens.